Editat el desembre passat per Cossetània, El Penedès sota les bombes és la publicació número 187 de l'Institut d'Estudis Penedesencs. Després de diverses presentacions arreu de la vegueria, dos dels seus autors presentaven ahir el volum a Vilafranca, en el marc de les festes de Sant Raimon 2013. El Penedès sota les bombes fa la crònica del setge aeri patit a l'Alt, al Baix Penedès i al Garraf del 1937 al 1939. Al Penedès es van viure atacs en gairebé totes les modalitats existents al llarg de la guerra, i en bombarders que bé podien ser potents avions trimotors o bimotors i també hidroavions. Al llarg de més de 400 pàgines, el llibre intenta respondre què havia succeït perquè es produís aquest atac tan aclaparador durant més de 20 mesos, quants atacs es van produir i quanta gent hi va morir. Un dels autors del llibre, el doctor en Història i professor de la Universitat Rovira i Virgili, Ramon Arnabat, destaca que, tot i centrar-se en el Penedès, és extensiu a tot el litoral mediterrani. Sobretot perquè hi ha un element clau. És a dir, aquest llibre parla del Penedès, però és extensiu a qualsevol racó de Catalunya. El que nosaltres expliquem pel Penedès és extensiu. I de fet hi ha una primera introducció que hem fet el David Íñiguez i el David Gesalí que emmarquen el tema dels bombardejos del Penedès en el marc català i en el marc del litoral mediterrani. El Penedès sota les bombes comença amb una primera part més teòrica sobre aviació i guerra i continua amb la defensa passiva i activa al Penedès i els resultats dels atacs aeris al Penedès.